una moció que van consensuar l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, una moció que s'està aprovant a tots els plenaris d'aquest país i que té a veure precisament amb que els ajuntaments puguin disposar dels seus romanents de tresoreria. Una cosa que ve, que és aquell intervencionisme de l'Estat amb l'autonomia local, és a dir, a partir de del 2012 uns senyors des de Madrid van decidir que nosaltres, ajuntaments, no érem prou madurs com per decidir com havíem d'utilitzar els nostres recursos, recursos que són de totes les olotines i dels olotins, i a més van decidir que cada any només ens els podíem gastar amb allò que en diuen inversions financerament sostenibles i no per coses que nosaltres pensem que són més importants moltíssimes vegades. I en un any com aquest, que aquests romanents ens haurien de servir precisament per intentar pal·liar tots els efectes d'aquesta pandèmia, de tota aquesta crisi que ha provocat, els podríem dedicar a serveis socials, els podríem dedicar a temes de salut, els podríem dedicar a moltíssimes coses. No només no ens els deixen utilitzar perquè estem a punt d'entrar al mes de setembre i encara els tenim bloquejats, el 80%, perquè només un 20% ens l'han deixat destinar a temes socials, sinó que a més s'inventen una mena de pacte entre la Federació Espanyola de Municipios i el govern, dient que els hi passem tots aquests diners a l'Estat i que ells ja els gestionaran i que d'aquí al 2022 i durant 15 anys ens els aniran retornant, deixant llacunes, deixant coses sense explicar ben bé com solucionar-les. I aquí ens trobem nosaltres com a equip de govern, i espero que amb tot el seu acompanyament, dient que nosaltres no volem formar part d'aquest pacte, que els romanents dels olotines i dels olotins no els pensem cedir voluntàriament, i a més allò del perro de l'hortelano, que ni come ni deja comer, que facin el favor d'una vegada de deixar-nos utilitzar aquests romanents, i no només per inversions, sinó per fer-los servir per allò que realment en aquest moment els necessitem, que és per qüestions socials, per qüestions educatives, per qüestions de salut, per donar suport als autònoms, a la petita i mitjana empresa, i tantes iniciatives i tantes necessitats que tenim. En un any en què han caigut d'una manera radical els ingressos que estaven en el nostre pressupost, i en un any on a més ens hem hagut de fer càrrec d'un munt d'impropis, coses que no ens pertocaven com a administració, com per posar un exemple, comprar proves PCR o comprar mascaretes per als ambulatoris o per als serveis d'emergència. Bé, aquí estem aprovant aquesta moció, esperem que això es desencalli d'una vegada, esperem ara els propers dies, perquè això abans del 15 de setembre s'ha d'haver acabat, que hi hagi una decisió clara de veure quin pacte proposen, però el nostre posicionament com a equip de govern, i repeteixo, crec que amb l'acompanyament de molts de vostès o del 100% de vostès, és que aquests romanents de l'Ajuntament d'Olot, aquests romanents que són de tota la ciutadania, nosaltres no els posarem a disposició d'aquest pacte, tot el contrari, és el que demanem és que ens els alliberin tan aviat com sigui possible per poder-los fer servir amb allò que realment la ciutat necessita. Dit això, els hi passo la paraula. No sé si serà el senyor Riera o la senyora Adriana Roca. Adriana Roca té la paraula. Sí, en aquest cas seré jo. Estem d'acord, en aquest cas els donarem suport en no haver de cedir els romanents. En això ens hi trobaran, sempre al seu costat. Els diners són dels olotins i de les olotines. No n'han de fer res, en aquest cas a Espanya. I aquí sí que ja no estarem tan d'acord és amb la moció. Amb la moció per nosaltres, la moció de la Societat Catalana, és insuficient. Per tant, a més de mostrar un rebuig, per nosaltres creiem que hem de demanar mesures més dures perquè hem d'aconseguir aquesta sobirania, que sempre parlem que hem de ser sobirans, i ara demanem, en aquest cas, el punt 2, flexibilitzar. Potser el que hem de fer és, més que demanar la flexibilització, demanar la derogació d'aquestes lleis. I si no vaig equivocada, aquest ple ja va aprovar alguna moció en què es demanava la derogació d'aquestes lleis. I ara estem demanant la flexibilització d'aquestes lleis. Per tant, és com una mica una incongruència. Per tant, no és que no hi estiguem d'acord a la moció, sinó que nosaltres la trobem insuficient, que hauríem d'anar molt més enllà. Des del 2012 crec que ja anem, des que van sortir, anem aprovant que si mocions, que si hem d'instar, que si hem de no sé què, i al final no passa res. I ara ens arriben amb això de que ens... Bé, doncs perquè som així ens quedarem els vostres romanents i nosaltres només demanem flexibilitzar. No, anem a per totes. Si hem de ser sobirans, siguem sobirans. No flexibilitzem, derroguem. I en aquest cas,
ens abstindrem, però només per això, no perquè els donem totalment de suport en aquest fet, en quedar-nos el romaní i no donar-lo, però en aquest punt, per ser una mica massa curta, ens abstindrem. Gràcies, senyora Roca. Senyor Guix? Senyor Mir. Senyor Mir? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres també ens abstindrem, però vull explicar algunes dels posicionaments que ens han portat a aquesta decisió, no? Les reflexions a l'entorn de l'emoció i a l'entorn de tot el tema de finançament local. Bé, compartim evidentment el finançament local és un tema que s'ha de resoldre. Portem en els plens dels últims 10 anys que és un tema que recurrent que ha sortit reiterades vegades i amb els quals tot gent està d'acord. Però bé, en tot cas, la senyora Rian deia que hi ha una normativa que tenim i que hem d'intentar veure com resolem la situació doncs, per sortir-nos-en de la millor manera possible. D'entrada, aquest nou decret llei de 27/2024 d'agost, de mesures financeres secretes de la gent, aplicat per les entitats locals, de fet, hauria de ser l'inici de l'acabament de l'assistència econòmica que han patit els ajuntaments aquests darrers anys, per referència al finançament local. Recordem que aquesta assistència prové d'una llei que va aprovar el PP i que va recolzar el grup de Convergència i Unió al Congrés dels Diputats el 2012, que és l'arsal de la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i que és una llei doncs, que ha perjudicat molt en el finançament a l'administració local aquests últims anys. Entenem que aquesta llei que ara en aquest moment s'està portant a aprovació i que forma part de l'acord amb la que hi ha hagut, doncs és un primer pas, no ha de ser l'últim, evidentment, però és un primer pas que comença a obrir portes, no? Penso que això, doncs, bueno, està bé també posar-ho en valor, no? Com ja vostès saben, a la Unió Europea en aquest moment els romanents no computen com a superàvit, per tant són dèficit i per tot això doncs, es tracta de trobar alguna mesura que respectant la normativa legal que tenim en aquest moment els països que donen part a la Unió Europea, doncs puguem d'alguna manera poder destinar aquests romanents a les coses que necessita la nostra ciutat, el nostre país. I aquesta que ha proposat el govern segurament no, potser no és la millor, però és una que dona alguna sortida o algun vi de llum, no, en aquest finançament. Ho ha dit el senyor alcalde, això és una qüestió voluntària, no? Els ajuntaments es poden apuntar o no aquesta opció de donar els romanents a l'Estat i que l'Estat progressivament doncs, es vagi retornant a la ciutat. Aquesta és una opció, la opció és no apuntar-se aquí i, per tant, els romanents que tenim s'hauran doncs, de destinar a reduir dèficit. Entenc que és l'equip de govern de la ciutat d'Olot que ha de decidir quina és de les dues opcions que tenim aquest moment sobre la taula, doncs, quina és la que millor anirà per la ciutat d'Olot. A vostès em sembla que la millor que tenim en aquest moment doncs és la de no donar el romanent, doncs és una decisió que depèn de vostès. A més, a l'acord amb la Federació Espanyola de Municipis hi ha també, en el mateix acord, doncs, hi ha un compromís de modificar la llei, que jo crec que és el que s'ha de fer finalment, no? De trobar un nou marc legal que possibiliti doncs, que l'Ajuntament torni a recuperar doncs, el d'inversió dels seus romanents en la seva pròpia ciutat i tornar doncs, al tipus de finançament que havien tingut anys enrere abans que el PP doncs, ens posés sobre la taula la llei que va posar. No? En definitiva, per tant, és l'acord de finançament local, crec que millora la situació que teníem en el passat i que té marge de millora important, evidentment, i que en el futur s'ha doncs, d'anar millor. També, segurament no forma part d'aquesta moció, però hi podria formar, doncs, podríem parlar també dels compromisos pendents que el govern de la Generalitat té amb les administracions locals, que són molts, i que en algun moment ja, també hi ha una,
entre la Federació Catalana de Municipis i la Associació Catalana de Municipis, doncs, per declarar conjuntament, recuperar aquestes inversions que la Generalitat ha deixat de fer, com poden ser escoles de sol, com pot ser el Fons Català per la Reconstrucció Social, etcètera, etcètera, doncs també reclamem, l'Estat hem de reclamar, evidentment, però també la Generalitat que compleixi amb les seves compromisos pel que fa a l'administració. I, per tant, bueno, és un primer pas, és insuficient, sí, però ens prenem també aquesta moció que s'ha presentat avui doncs, com un element de pressió a l'Estat, doncs, perquè no perdi de vista que la millora del finançament local no és una opció, sinó que és una obligació i que en el recurs dels propers mesos doncs, això s'ha de resoldre d'una manera més definitiva, però sí que aquest primer pas també volíem posar en valor una mica que doni una mica d'aire doncs, a les arques financeres de l'Ajuntament. Sí, per tant, per tot aquest raonament nosaltres ens assistirem en aquesta posició. Gràcies, senyor Mir. Senyora Bernades. Sí, senyor alcalde, gràcies. Sembla que ara potser el vídeo funciona. Bé, doncs, evidentment, aquesta proposta del govern espanyol és una confiscació, és una altra manera encoberta de disposar dels estalvis, és una altra manera encoberta de perpetuar i de prorrogar aquesta austeritat i recentralització. En aquest cas, doncs, per tant, la paraula és inadmissible. Evidentment, estarem al seu costat en tot moment amb aquesta moció que es presenta. Tenim claríssim que els ajuntaments són una peça clau per superar aquesta crisi sanitària, econòmica i social que té lloc ara. És a dir, en aquest moment els ajuntaments necessiten disposar dels seus estalvis i no mica en mica quan el govern espanyol li sembli anar-nos-ho tornant. Per tant, amb això jo la veritat és que em quedo perplexa amb les paraules del senyor Mir, com diu que cedim aquests estalvis i mica en mica el govern espanyol, quan ell consideri, ja ens irà tornant el que pugui. És una decepció més d'aquest govern espanyol que estilla ell mateix de progressista i que absolutament és bé, diríem que tan poc progressista com ho podrien ser els seus antecessors. En aquest sentit, la veritat és que, a més, aquesta proposta de l'Estat espanyol deixa claríssim que els governs que tinguin superàvit doncs rebran algun tipus d'ajut i, en tot cas, els que no tinguin superàvit doncs, no en rebran cap, com si no estiguessin passant cap penúria, com si no estiguessin en crisi econòmica, com si no estiguessin en crisi social. La veritat és que tot plegat és molt decepcionant. I al cap i a la fi, que els olotins i olotines puguin disposar dels seus estalvis, ja em sap greu, però depèn dels senyors del PSC, és que no depèn de ningú més, o del PSOE, com ho vulguin dir-ho vostès, però en aquest cas la veritat és que si ja ens sembla doncs d'alguna manera surrealista la proposta del govern que olotins puguin defensar que cedim els nostres estalvis a un govern espanyol i que mica en mica ja ens els iran tornant segons la seva voluntat quan la social, sanitària la tenim ara, em sembla doncs del tot inapropiat. Només una petita que el senyor alcalde ho ha dit, una petita qüestió. El senyor alcalde ha dit en l'inici que evidentment l'Ajuntament d'Olot no estava disposat a cedir doncs, aquests romanents i per tant doncs, en això hi estem totalment a favor. Nosaltres el que vam demanar és que aquesta expressió quedés reflexada en la moció, no ha pogut ser, però bé, confiem doncs, en aquesta expressió que ha fet el senyor alcalde a l'inici, que així serà perquè pensem que és un enèsim expoli més, que ja només faltava això, que a part de que només ens deixin d'estar els romanents en aquelles coses que ells consideren que són importants, ara ja només faltaria que els haguéssim de cedir tard i que mica ja ens els iran tornant i que això ens deixi conformats i contents. Per tant, absolutament d'acord, absolutament al costat de l'equip de govern i molt, molt decebuts per aquesta actitud del Partit Socialista que s'absté en aquest sentit en una qüestió que crec que ells serien, haurien de ser els primers interessats, que també els municipis on ells governen, que bé n'hi deu haver algun, doncs puguin disposar dels seus estalvis, com cal que tots els ciutadans o tots els governs municipals que han generat estalvis en puguin disposar en un moment de crisi tan absoluta com la que estem vivint i que segurament, mentre duri aquesta pandèmia, pot ser que es vagi agreujant. Per tant, per tot això, doncs, evidentment, hi votarem a favor. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Abans de portar la proposta a votació, alguna intervenció més sobre no? Doncs portaríem la moció a aprovació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions?
Doncs la moció la donaríem per aprovada.